segons comentaris d'alguns usuaris de la nova àrea d'aparcament de vehicles del carrer Macarnau, més conegut com el pàrquing de les monges, no els hi acaba d'agradar les millores a causa del nou disseny, ja que han tret nombroses places de pàrquing que eren gratuïtes i s'ha inclòs la reubicació de 8 places de zona blava que han tret del carrer Macarnau i que ara són per motocicletes. A la nova remodelació, a més d'asfaltar l'espai i de la col·locació de nova il·luminació, s'ha repintat les places d'aparcament disponibles que, d'acord amb la normativa, seran més espaioses que les actuals. El nou aparcament té capacitat per a una trentena de vehicles, una de les quals es destinarà com a plaça per a persones amb mobilitat reduïda,